senyor alcalde en funcions, senyores i senyors regidors, des de fa 4 setmanes, quan vostès votaven en contra de la urgència perquè es tractara aquesta moció, s'han produït almenys un suïcidi d'una persona que anava a ser desnonada, unes declaracions del vicepresident del Consell General del Poder Judicial, senyor Fernando de Rosa, dient que los desahucios son verdaderos dramas sociales que debemos resolver y que confiaban que el Tribunal Europeo instara el cambio de la legislación española y que los jueces no podían cambiar las leyes, pero sí ser altavoces para la reflexión. I, finalment, el Tribunal Europeu, el 14 de març, en la sentència de Luxemburg, establia, per una banda, que alguns aspectes de la llei espanyola no eren compatibles amb la Directiva Europea de Protecció als Consumidors, aprovada fa 20 anys, no un ni dos, sinó 20, i, per altre costat, establia una sèrie de principis perquè els jutges pogueren interpretar si algunes clàusules hipotecàries podien ser abusives. Ara vostès diran que això què té a veure amb aquest ajuntament? Jo els ho diré. Té a veure en què vostès han de prendre d'una vegada per totes la iniciativa en aquest tema. No val la declaració d'intencions que em va enviar la vicetresorera d'aquest ajuntament en data 20 de febrer. Això era una declaració d'intencions sobre una part mínima que no arriba al 10% dels afectats de les persones que podien acollir-se al decret 6/2012 i que en l'annex, en el seu punt tercer, deixa clarament explicitat que les entitats podran pactar. Si tan clar ho tenen, redacten un procediment administratiu senzill i publiciten-lo, de manera que les persones que són objecte d'un desnonament i, per tant, de la pèrdua de la seva vivenda habitual, sàpiguen que no hauran de fer-se'n a més càrrec del pagament d'aquest impost. Qualsevol altra resposta no serà més que marejar la perdiu. Les famílies que no paguen els seus crèdits corresponents al pagament de la hipoteca de la seva vivenda habitual no han viscut per damunt de les seues possibilitats. Les famílies no són especuladors immobiliaris. Les famílies no són totes igual, però totes paguen o almenys intenten pagar, i si no paguen és perquè no poden. El deute extern espanyol per sectors indica que el corresponent a aquest sector és del 21,5%. D'eixe, sols el 20,6% correspon a les famílies i d'eixe percentatge el 96,37% paguen les seues hipoteques. Per tant, podem concloure que són molt pocs els casos, en comparació al deute general, en què els particulars no paguen els deutes als bancs. La morositat hipotecària de les famílies, amb dades del tercer trimestre de 2012, era d'un 3,63%, un punt per damunt del que s'hi havia situat un any abans. Tot això segons dades del Banc d'Espanya. Per contra, la morositat dels promotors immobiliaris en el mateix període es va situar en un 30,3%, el doble que un any abans. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament de València s'ha de pronunciar sobre el costat de qui està. Des de Compromís, esta és la tercera moció que presentem en un any que fa referència als desnonaments. Ara plantegem una moció, la competència de la qual és totalment seua. És legal. L'estan executant en altres municipis. Barcelona, Logroño, la Seu d'Urgell, Sant Feliu de Llobregat, el Papiol, Gandia. Es tracta, en primer lloc, de l'establiment d'un procediment senzill per a que els propietaris de les vivendes que han estat objecte de desnonament, aportant un document notarial o judicial i que això justifique i una vegada revisat pels serveis municipals, es vegin alliberats de l'obligació del pagament de l'impost sobre el valor dels terrenys de naturalesa urbana, més coneguda com a plusvàlua. I, en segon lloc, que de forma automàtica l'Ajuntament procedisca a reallotjar a les famílies desnonades en vivendes municipals de caràcter social amb un règim de lloguer no superior al 30% de la renda de les persones que configuren la unitat familiar. Algunes de les darreres desgràcies personals relacionades amb els desnonaments van tindre com a desencadenant final la notificació per part dels municipis de l'obligatorietat del pagament d'aquest impost. Estaria bé que l'Ajuntament de València s'avançara i tractàrem d'evitar que cap dels nostres conciutadans es veieren abocats a aquesta situació.
Fins ara, vostès, com a responsables del govern d'aquesta ciutat, no han donat cap mostra... Senyora Castillo, vaig acabant, per favor. Acabe ràpidament. Senyor Domínguez, saben vostès que la Sareb, conegut per tots com el Banco Malo, estarà exonerat de l'obligació del pagament de la plusvàlua de tots els immobles que li seran adjudicats i que això suposarà que deixarà de pagar 5.000 milions d'euros? No creuen que la capacitat de resistència de la població té un límit? Podria ser el moment que l'Ajuntament de València en fera un gest. Com vostè té tantes dubtes, nosaltres som tan torpes, deu ser que som nosaltres i la majoria de la població, perquè si se produeixen 4.000 desnonaments en aquesta ciutat a l'any i l'entitat de mediació ha intervingut en 80 expedients, crec que pel camí se n'han quedat uns quants. Això que diu vostè s'aplica a les famílies que estan definides en la llei en el capítol 2, article 3, en la definició de l'umbral d'exclusió. I com vostè no m'escoltava, que vostè ja tenia preparada la resposta, igual que jo, això implica que en aquest concepte només se poden acollir el 10% de les famílies. És que jo no plantejo per al 10% de les famílies que estiguen en umbral d'exclusió. Jo estic plantejant-lo per a totes les famílies que siguin objecte d'un desnonament de la seva vivenda habitual. I, per tant, jo no estic mentint. Si vostè ho fa per aquest 10%, encantada de la vida. Si és que jo no tinc el patrimoni de ningú. Jo sé que vostès tindran sensibilitats, faltaria més, però jo el que poso així de manifest és que hi ha un problema. I el problema, si tan clar està, si tan definit per aquest Ajuntament, suposa que aquests senyors de la premsa podran demà titular que les famílies que siguin objecte d'un desnonament en aquesta ciutat i que perguen la seva vivenda habitual no pagaran la plusvàlua. Si és així, aquests senyors demà podran... No se preocupen, me senten. Sabran que no pagaran la plusvàlua d'aquesta vivenda. Si tan clar està i ja estan executant-lo, jo no me doldrà emprendre's de reconèixer-lo, però vostè, senyor Grau, sap que no és així. Vostès no estan actuant d'aquesta manera. Jo no demano el fraccionament, demano que no la paguen, però que no la paguen tots, els que vagin a perdre la seva vivenda habitual. I això són els que per a compromís no han de pagar la plusvàlua. Gràcies.